Formentera aposta per la música en directe amb la celebració de la segona edició d'aperitius musicals. Diferents grups de música locals tocaran tots els diumenges a Sant Francesc per acostar a tothom al so de la música en directe. Tots els diumenges, fins a finals d'abril, els formenterers i els turistes que visiten l'illa tenen l'oportunitat de gaudir de la bona música a l'hora de l'aperitiu. Sin público no es la misma cosa, entonces pues lo bueno es que haya público, ¿no?, para que podamos disfrutar de la energía que el público nos transmite para multiplicarla. En el centre, Antoni Tur Gabrielet, grups de música local tocaran per a potenciar diferents sons i estils musicals. La veritat que agrada el format perquè hi ha gent que sí que es queda fora, la veritat, però la gent que entra pues disfruta els concerts, diguéssim, d'una manera més tranquil·la, sentada, i com més com si estigués en una obra de teatre o en un cinema. Una aposta que s'ha hagut d'ajustar a les restriccions actuals de la Covid-19. Les restriccions doncs, són aforament de 30 persones, a l'entrar a rentar de mans, desinfecció de totes les cadires si hi ha canvi de gent i controlar que els músics estiguin separats un metre i mig entre ells i que l'escenari estigui separat del públic 3 metres i mig. Un ambient musical que atreu tota mena de públic, des dels més grans fins als més petits. Molt interessant venir amb ells perquè així també doncs, sempre doncs, escolten diferents coses i, bueno, i els hi obre una mica la ment musicalment. No? Benvinguda a la música en directe, i més aquell lloc és meravellós. Aperitius musicals els diumenges a Formentera per a gaudir de la bona música.